Bon dia i benvinguts a La Mirada. Fa pocs minuts han conegut que el jutge ha condemnat a 8 anys al batlle de Capdepera, 8 anys d'inhabilitació per l'esfondrament de l'hotel de Sant Moi l'any 2008 i en què moriren 4 persones. Tot d'una, Míriam García ens contarà els detalls la darrera hora i avui, cada dimarts, torna Salut i Força en Joan Calafat. Avui parlarem del mal d'esquena i també parlarem amb en Marc Caldentei del fred que torna a fer aquests 2 darrers dies. I entre els nostres protagonistes d'avui coneixerem a una persona que ha deixat Manacor per anar a viure a una casa a fora d'Ila sense llum ni aigua corrent. I coneguem ja les notícies més destacades del dia. L'actualitat d'avui passa per aquesta sentència que acabam de conèixer. 8 anys d'inhabilitació per a l'exbala de Capdepera. Míriam García, bon dia. Sí, Mar, bon dia. El jutge ha condemnat l'exbala de Capdepera a 8 anys. Gràcies, Míriam. Són la 1 del migdia. Com cada dimarts arriba el moment de parlar de salut i de benestar. Avui parlarem d'un tema que afecta molt a la qualitat de vida. Joan Calafat, molt bon dia. Ens referim al mal d'esquena. Bon dia, Mar. Així és. Parlarem del mal d'esquena. Ningú, però sí que la banda superior tornava a trobar més humitat, trobava l'aire fred i això feia que es anés desplaçant cap als costats en forma d'enclusa. És un ningú, ho comentàvem, difícil de qualificar dins... Però tens explicacions per tot, eh? Per tot. Formes de nígols i Marc aquí... Per tot hi ha explicacions. És una imatge, més que res, bastant curiosa. Un nígol de fred, també hem de dir. Observam aquella forma de filet, se s'alça quan hi ha bastant d'aire. Bastant d'aire. Exacte. I aquesta, que és preciosa, de aquesta Ciutadella. És una postal, al mapa, però tota aquesta banda colorida seria aquí on tenim neu. Aquí tenim Noruega, Suècia, Finlàndia, la península escandinava, i destaquem sobretot el sud-est europeu. En el cas de Sèrbia, Belgrat estaria situat aquí. Aquest color més lilosot seria on la neu és més abundant, superant encara el metre d'altura, que no és gaire habitual, i ja fa dies i dies que no hi neva, però es manté aquesta nevada bastant significativa, tota aquesta banda més oriental del continent europeu. Impressionant, sí, senyor. Sí. Aquí, més tranquil·litat, tornem a les illes per veure quina és ara mateix la situació, amb aquest ambient variable. Quatre nígols de Formentera. Veus si la tramuntana que arriba als 50 km per hora. Plourà a Menorca? Hi farà qualque plogim, aquestes immediates hores, fins demà de matí. Sí. La previsió, a la resta de les illes també. Esperem aquest ambient variable, i vista Formentera, i que ha ruixat sempre més probables cap al nord i cap al nord-est de l'hora. Veurem pràcticament el sol arreu del territori i aquesta temperatura que comença a pujar a partir de demà migdia. És a dir, que ens quedem amb aquest titular. Comencen a pujar les temperatures a partir de demà migdia. Marc, moltes gràcies. Tornem demà amb més informació del temps. Són la 1:35 minuts del matí. Fem una petita pausa publicitària, uns petits anuncis, i tornem tot d'una amb els nostres protagonistes avui arribats de Manacor, de Campos, d'Eivissa i també d'Andratx. Anirem fins a Andratx avui. Tornem a ser a La Mirada. Començam ja amb els nostres protagonistes. El primer d'elles, n'Antoni Marcuz. Es dedica professionalment al màrqueting i a la publicitat, però des de fa un temps va decidir canviar-se de Manacor a una casa de fora vila on no tenen ni llum ni aigua corrent. Ha après a optimitzar cada recurs, cada moment del seu dia a dia, i el seu rellotge vital ara mateix és la sortida i la posta de sol. Una altra forma, un altre estil de vida. A Mallorca hi ha cada vegada més gent que practica el piragüisme. A Campos hi ha una persona que ha vist com ha anat creixent l'afició per aquest esport. Thomas Mitz va començar a practicar-lo arran d'un accident, un greu accident que va patir. I avui en dia s'ha convertit en un dels fabricants, en un dels reparadors de caiacs de mà més importants que hi ha a Mallorca. Són la 1:48 minuts del migdia. Anem a conèixer una altra història, un altre protagonista. En aquest cas, és una tenda de segona mà que la podem trobar a Andratx. Degut a la crisi econòmica, de cada vegada aquest tipus de negocis tenen més importància. S'han obert més tendes de segona mà arreu de les Illes Balears, i és que allà hi podem trobar de tot a preus més baixos. I acabam la mirada d'aquest dimarts a Eivissa. En Joan Ferrer és un amant del monopatí, però que mai no s'ha conformat només en patinar. Ell ha convertit l'skate en una forma de vida. Dóna classes, organitza campionats i també patrocina un equip. Avui ens conta les particularitats d'aquest esport. I amb ell acabarem la mirada d'avui. Tornarem demà, poc abans de la 1 del migdia, amb més històries, amb més protagonistes de les nostres illes. Que passeu un molt bon dia. Fins demà.